Fer recreacions musicals per cinc excel·lents compositors d'una selecció de poemes seus i d'un context de banda tan identificativa de l'organització cultural i social valenciana, en aquest cas de la Unió Musical de la Nucia, i en un concert en el que hi ha un component artístic, plàstic, captivador igualment. Vicent Andrés Estellés és un dels millors poetes de tots els temps a Europa. També ho serà aquest acte d'avui, emocionant, pot ser que més encara. La música és un art molt poderós, i més encara perquè som, i no per casualitat, hem triat aquest dia, a les portes del 9 d'octubre, el Dia Nacional dels Valencians. Un dels projectes catalans que tenim a la Andalusia serà el de fer un concert en el que anarem combinant música i poesia, si n'has de saber. Sobre poemes de Vicent Andrés Estellés, exclusivament. El concert d'avui, en realitat, pretén ser un espectacle que començarà a apagar-se els llums i aniran apareixent tots els poemes presentats i musicats per els autors que hagin de parlar. Bé, tot això ha sigut encapsulat en unes píndoles interessants, interessantíssimes, pues ho tenen vostès i, a més, acompanyats d'un espectacle musical que realça la paraula poètica i que té els seus valors propis. I que està vinculada a la feliç denominació d'aquest complex artístic que resumeix amb el títol i que o pensara va tindre una feliç idea. Espero que els hagi agradat la nostra proposta, la nostra estellesiada, un treball de molts mesos, de molta gent implicada en el procés. Jo personalment estic molt content, sobretot de la rebuda, de tanta gent que ha participat en el projecte, tots desinteressadament, per supost. Una nit especial en la qual, sense dubte, la Universitat d'Alacant havia d'estar, quan ja fa tants anys, en el dia a dia que Vicent Martínez, com el nostre director de la Seu de la Nucia, va fent, i que ens acosta. Abans parlava Vicent Salvador de tantes vegades que he vingut a la Nucia, i és evident que la Universitat d'Alacant són els còmplices d'aquests intercanvis que tenim. Per tant, una vegada trencat el malefici, estic segur que és l'hora de la música perquè el trenqueu definitivament i consolidem una veu amb música perquè tinguem un bon record de la vida d'avui entre tots nosaltres.